Ens pensàvem que havíem demanat una sopa per dinar i ens han portat això. Que clar, es diu subdumplings i és perquè per dintre porten caldito. Però bueno, que l'Èlia, jo no els he provat, però l'Èlia diu que està molt bon i seran com els d'ahir, que estan molt bons. Jo que crec que aquests no estan fregits, que els d'ahir estaven una mica fregits. Per dintre porten carn i sopeta. Molt bo. Corre, que se'l cau. Està molt bo. Hem vist que molta gent es menja això, que no sabem què és com una pasta d'hojaldre, de full. A veure què tal. Ens ha costat un eurillo? Prova. Sí, és una pasta d'hojaldre frita. Però té gust a algo? A mi em recorda A peix. el pa xinès, el pa de gambes. A veure, és a dir, té gust a peix. No sé. O sigui, el gust... Jo pensava que era un postre, però no. És més No. aviat un aliment. Sí, és un hojaldre amb gust a pa de gambes. Mola perquè és cruixent, però alhora és una mica incòmode de menjar, no? Sí, se'n va caient tot. I hem vist que molta gent a sobre s'ho menja pel carrer caminant.